Hola, em dic Olímpia i sóc la dinamitzadora dels tallers de llengua i cultura romaneses que organitza el Servei de Política Lingüística de la Universitat de València. Si voleu animar-vos a conèixer una altra llengua romànica i la cultura i els costums romanesos, us convido a inscriure-vos a aquests tallers. Es festen el 10 de febrer.